Les carreres amb els populars cotxes d'escala extrica, Slot Terrassa, més que una afició, és una passió. Aquesta secció del Casal de Sant Pere, amb títols nacionals i mundials, és un dels clubs més importants de Catalunya. Els ral·lis amb cotxes a petita escala prenen una nova dimensió en aquestes instal·lacions de 4 circuits de 2 i 6 carrils, que en total sumen més de 100 metres de pista. A l'Slot, el que tots coneixem com l'escalèstric, passa de ser una activitat de joc a casa quan ets criatura i es converteix ja en una afició que pot arribar a ser un hobby. I aquest hobby es pot arribar a convertir ja en un tema de campionats internacionals. És a dir, jo no la qualificaria d'esport, però realment has de fer molts esforços com per poder-ho fer bé. Al principi passa per sortir bé, però sempre tens la tensió aquesta de voler guanyar i guanyar. Clar. I clar, sempre millorant a poc a poc, no? Aprenent. Sí que hi ha gent que fa molts anys que ja es dediquen i clar, jo acabo d'arribar, com el que dius. A nivell de club hi ha molt companyerisme, fins i tot amistat. Amistat. És com una gran gran o petita, com vulguis dir-li, aquí no sé quants som de socis, però els que som, molt benvinguts tots. Quan surts a fora a competir, és diferent. És realment molt competitiu, que la gent, vamos, si vens alguna cursa, la que surt el cotxe i tira el comissari una miqueta més a posar el cotxe, comencen a cridar, cotxe, pon el cotxe, sí, és competició pura. I aquí ho utilitza com a hobby per disfrutar, hi ha qui ho utilitza per donar canalització a la seva competitivitat extrema, hi ha qui ho utilitza com a relax, i això demana moltes hores, i per tant és un hobby. L'entitat agrupa una 60ena de socis amb diferents motivacions al voltant del motor. L'afició a les curses, a les màquines o a la competició es troben al voltant del món dels ral·lis, però a una escala 32 vegades més petita que la real. Vaig començar, doncs, el típic, un cotxet, dos cotxets, tres cotxets, recanvis, i et vas enganxant. I és una mena d'addicció al final, es converteix en una addicció. Vaig començar aquí, a la pista aquesta, el plàstic fa uns 5 anyets. A córrer aquí, doncs, amics, els nens que deia la infància, el típic, no? Comences a vindre i comences a enganxar. Al final és un hobby que et dona moltes satisfaccions, ja et dic. A mi m'ha agradat sempre el món del motor i amb això tinc una petita xispeta a la vida que em permet, bueno, ens diem pilots, de fet, no? Ens autoanomenem pilots. Comptes un cotxet, en principi, doncs mira, aquest cotxe, el Porsche 911 és molt maco i m'ho compro. Però a mesura que vas corrent en categories et dones compte que hi ha cotxes que van molt millor per la quota que té el cotxe de llargada, per l'amplada, per el pes, que van millor que uns altres cotxes. Sembla que mentira, però clar, és com a l'escala 1, però en petit. Pels pilots, els vehicles són l'element més important per afrontar les curses amb les millors condicions. Per això, com en les grans competicions, hi ha una gamma d'accessoris i complements per optimitzar la rendibilitat del cotxe en cada moment de la cursa. Potser el cotxe és un 60-65%. El cotxe és molt important, perquè canvia molt un cotxe de la preparació que tinguis en un cotxe. Per això, si s'has vist aquí, portem les caixes d'aquestes d'eines per provar, moltes coses. Provar llantes de diferent diàmetre, pinyons, corones, és importantíssim. El cotxe, ja ho veieu, són cotxes sensibles, sembla que siguin joguines, però no ho són. Demanen d'una posta a punt mecànica molt precisa. Tot el que el món de l'automòbil et dona en el món de la competició té la seva rèplica a escala. És molt important ser habilidós amb el comandament, però tenir un cotxe ben preparat és molt important. És el mateix que un cotxe de Fórmula 1, però 32 vegades més petit. Diguem que si canvies un eix, o canvies una llanta, o canvies el pneumàtic, tot influeix en el comportament del cotxe, diguem. Slot Terrassa és una entitat oberta a la ciutat que genera una intensa activitat social. Som un grup més que un club. Som un grup humà, som un grup de gent en el que aquí no ens trobem molt a gust. Tenim gent de tots els nivells socials, tenim gent de tots els poders adquisitius. Ens uneix això que estem fent aquí. Bàsicament no és només la competició. Hi ha gent que ve aquí perquè s'hi troba bé. Slot Terrassa, una entitat que agrupa aficions per convertir-les en passions.